Marta Rovira es desplaça a Brussel·les per tancar l'acord entre Junts per Catalunya i Esquerra per investir Puigdemont com a president de la Generalitat. Dos detinguts per robar 20.000 peces d'alt interès científic a Osona i a altres comarques de Catalunya. Tres detinguts com a autors de dos robatoris amb força de dues motos i un ciclomotor a l'Esquirol i a Sant Pere de Torelló. El jove pilot manlleuenc Joan Cros aconsegueix els 6.600 euros per disputar una nova edició de l'AMA Supercross. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana han arribat a un acord per investir Carles Puigdemont com a president de la Generalitat i, per tant, descartar el bloqueig de la Constitució del Parlament. La decisió es va prendre després que la secretària general d'Esquerra Republicana, la vigatana Marta Rovira, viatgés dimarts a la nit fins a Brussel·les per reunir-se amb Puigdemont. L'acord arriba tres dies abans que aquest divendres se celebri una reunió de Puigdemont a la capital belga amb la majoria dels diputats electes de Junts per Catalunya. El president destituït centrarà la trobada en perfilar una proposta concreta sobre la nova mesa del Parlament, tan sols cinc dies abans del ple del dia 17 de gener, que ha de constituir la cambra de la dotzena legislatura. Segons fonts pròximes a les negociacions, Puigdemont proposa una investidura telemàtica, o bé delegar en un altre diputat la lectura del seu discurs i programa electoral. L'acord també inclou que es garanteixi la majoria independentista a la mesa del Parlament. Per tant, es descarta l'entrada dels comuns. ERC assegura que estudiarà amb els seus serveis jurídics la viabilitat de la proposta, mentre els republicans encara tenen pendent decidir si Carme Forcadell serà qui presideix el Parlament o fa una altra proposta per a aquesta majoria independentista de la mesa, que s'ha assegurat amb el pacte tancat a Brussel·les. Els Mossos d'Esquadra han pogut determinar l'abast de l'activitat espoliadora de jaciments arqueològics de tot Catalunya, inclosos també 18, de la comarca d'Osona, que havien dut a terme dos homes que van detenir l'agost passat. La investigació s'havia posat en marxa el 2016, quan els agents van detectar la venda de material arqueològic fals i d'objectes paleontològics espoliats en jaciments. En l'escorcoll que la policia va practicar als domicilis dels detinguts, conjuntament amb dos tècnics del Departament de Cultura que feien funcions d'assessors, només els van poder intervenir una petita part del material espoliat, ja que la quantitat de peces era ingent. Per aquest motiu, un cop valorada la col·lecció i la seva procedència, es va sol·licitar al mateix jutjat una nova entrada i perquisició per aplegar-la en la seva totalitat i la intervenció es va produir durant el 29 i 30 de novembre i l'1 de desembre, quan es van comissar 393 conjunts arqueològics amb més de 20.000 peces indiciàries. El material espoliat té un alt valor científic i els objectes aplegats al mes d'agost es van valorar en més de 30.000 euros. Pel que fa a l'altra part de la col·lecció, els investigats la valoren en més de 80.000 euros. De fet, només els ingressos dels 7 primers mesos a partir d'una sola web els haurien sumat una mitjana de més de 1.000 euros mensuals. Els béns espoliats procedeixen de jaciments de diversos indrets de Catalunya, on Osona, com dèiem, és una de les comarques més afectades per l'activitat espoliadora amb un total de 18 jaciments arqueològics. També compta amb 33 jaciments afectats la Selva o en 10 al Gironès, entre d'altres. Els Mossos d'Esquadra han detingut tres homes d'entre 20 i 25 anys, veïns de Manlleu i Torelló, com a presumptes autors de dos robatoris amb força. La investigació va començar el passat 28 de novembre, quan es va produir un robatori amb força en una casa de l'Esquirol, en què els lladres van sostreure dues motocicletes i altres objectes. Durant la fase d'investigació, els agents van esbrinar que les motos robades podrien estar amagades en un local de Manlleu. Així doncs, el 5 de gener es va muntar un dispositiu per verificar la informació i quan els agents van entrar al local es van trobar tres persones
que van intentar fugir, dues d'elles amb moto i una a peu. Amb tot, els policies van poder interceptar un dels presumptes lladres i van poder detenir-lo. A l'interior del local van localitzar una motocicleta, un ciclomotor, dues bicicletes, eines i diners en efectiu. Van comprovar que la moto era la que s'havia sostret a l'Esquirol el 28 de novembre i que el ciclomotor l'havien robat el 20 de novembre a un taller de Sant Pere de Torelló. Les dues persones que van aconseguir fugir amb moto del dispositiu policial que es va muntar el passat 5 de gener han estat detingudes aquest dilluns 8 de gener i aquest mateix dimecres, segons fonts policials. El primer detingut va passar el 7 de gener a disposició judicial davant el jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Vic. El segon i el tercer detingut han quedat en llibertat el mateix dia de la seva detenció després de declarar a la comissaria i amb l'obligatorietat de presentar-se davant del jutge quan sigui requerit. Joan Cros finalment viatjarà de nou als Estats Units després de completar la campanya de suport que tenia activada a través de la plataforma Lanzanos.com per disputar l'AMA Supercross 2018. La màxima competició de Supercross, on entre altres oferia canvi del suport, objectes dels pilots espanyols més punters en diverses especialitats del món del motor, com Aleix Espargaró, Marc Márquez, Michael Melero, Jorge Prado o Carlos Campano, entre molts altres. A través de la campanya, el jove pilot manlleuenc de 28 anys, que fa unes setmanes passava en diverses ocasions per Canal Taronja, Osona i Moianès, ha aconseguit 6.600 euros per disputar de nou el seu somni americà. Aquesta setmana, Joan Cros enviava aquest missatge a l'equip d'informatius de Canal Taronja, Osona i Moianès. Bé, fem aquest vídeo per explicar a tots els amics de Canal Taronja que el crowdfunding ja ha acabat, hem pogut complir l'objectiu, ha arribat al 100%, i dir que la setmana que ve marxarem a Estats Units, a Los Angeles, el dia 14, i bé, degut a que jo estava lesionat, doncs estarem dues setmanes allà entrenant i competirem a la quarta, quinta i sisena carrera, a Phoenix, Oakland i San Diego, i bé, esperem poder en tres setmanes pues, entrenar a tope i estar al 100% per les tres carreres que estarem allà. Joan Cros viatjarà dissabte a Los Angeles, on podrà comptar amb dues setmanes d'entrenaments abans de la primera cursa de l'AMA, que per ell serà a Phoenix. El pilot ja va participar la temporada passada en diverses proves del Supercross, on va estar molt a prop d'entrar a l'esdeveniment principal en alguna d'elles. Apuntar que Joan Cros, abans de marxar, encara tindrà temps de passar per l'especial Dakar que està oferint cada dia Canal Taronja, Osona i Moianès a les 9 del vespre. Serà aquest dijous, aportant la seva visió sobre la que és considerada la competició de motor més dura del món. Les aventures de Marc i la Laia, un dia a pagès. Aquest és el títol del conte per a infants que han editat els Tonis de Taradell, amb l'objectiu de donar a conèixer la festa de Sant Antoni Abat, que cada any es fa al municipi des de fa més de 100 anys. El conte gira al voltant de la figura de la dona pagesa, perquè enguany la festa estarà relacionada amb aquesta temàtica. I és que tradicionalment la mestressa era el pal de paller de la masia, ja que feia les tasques domèstiques, es cuidava dels animals, de la venda de productes frescos i també tenia cura tant de la canalla com dels avis. El conte té com a protagonistes en Marc i la Laia, dos nens que viuen diferents aventures relacionades amb les tradicions i que en aquest primer llibre poden aprendre quines eren les feines que feia l'àvia a la casa de pagès. Així, l'entitat dels Tonis ha volgut arribar a un públic infantil, potser no tan connectat amb la festa, per tal d'acostar la cultura i les tradicions catalanes als més petits. La iniciativa té voluntat de continuïtat i cada any l'aventura del conte s'adaptarà a l'eix escollit i passarà a una casa del poble. Els llibres, a un preu de 5 euros, ja es poden trobar a les diferents llibreries del municipi i també a diferents establiments. Enguany la festa serà el 14 de gener i el convidat d'honor d'aquesta edició és Santi Serra, ensinistrador de cavalls i artista d'espectacles equestres. El dia anterior s'inaugurarà l'exposició La dona pagesa a la biblioteca Antoni Pla de Vall, que es podrà veure fins al proper 5 de febrer. La inauguració anirà precedida d'una taula rodona que estarà moderada per Mercè Cabanes.
La Diputació de Barcelona ha lliurat a l'Ajuntament de Manlleu un estudi sobre els locals comercials del barri de Dalvila. L'estudi s'ha elaborat perquè el consistori disposi d'un cens dels locals buits i ocupats del barri, amb la finalitat que pugui endegar un pla de dinamització comercial. El barri de Dalvila conté el primer nucli de poblament agrupat de la vila, datat del segle XI i antigament emmurallat. El límit del barri, però, sobrepassa el nucli històric. El barri és majoritàriament residencial, amb comerç a les plantes baixes i alguns tallers. En aquest treball s'han censat 93 locals, 49 dels quals els ocupen activistes de comerç i servei. Així mateix, s'ha elaborat una fitxa dels locals als quals s'ha pogut accedir. En aquesta fitxa es descriu l'estat del local i les possibilitats d'adaptació per a dur a terme activitats comercials o de serveis.